Escolteu, deixeu-me començar aquesta ponència, aquesta presentació d'aquesta anàlisi quantitativa, donant les gràcies a la gent de Tarragona per ajudar-nos a organitzar aquest congrés. Ha estat un plaer treballar amb vosaltres, de veritat que sí. Bé, un congrés que, com sabeu, s'emmarca dins d'aquest programa de suport als mercats municipals que tenim al Consorci, un programa que es diu elsmercats.cat, en què sobretot un dels principals eixos en els que estem treballant és aquest de generar coneixement. Sobretot, però, coneixement pràctic. Els mercats són pràctics. Necessitem accions que es puguin traslladar directament en els nostres mercats i que puguem millorar aquesta competitivitat dels mercats que estem buscant. Un estudi fruit de les reflexions que vàrem fer en les nostres taules de mercats, unes taules de mercats en què hi participàveu paradistes, gerents, directors, tècnics municipals i representants de les diferents associacions de comerciants dels mercats. I d'on va sorgir un tema molt clar. Calia que analitzéssim com han evolucionat els nostres consumidors dels mercats. Abans es parlava en la ponència de la IMA, com són, tots busquem la immediatesa, la comoditat, o no tots, ara ho veurem. I, sobretot, un estudi que ens havia de donar respostes a aquests canvis i a aquestes demandes que tenim. Recordeu, per fi podem tornar a la presencialitat, aquest quart congrés, tornem a poder-nos trobar, poder fer aquest feedback que hem fet aquí a l'hora del cafè, parlar uns amb els altres i que això, gràcies o degut al confinament, ho havíem perdut. Recordeu l'últim congrés de mercats que vam presentar un informe molt interessant, un informe quantitatiu que vam fer el 2021 amb prop de 800 enquestes a compradors i no compradores de mercats. En aquell estudi, deixeu-me que faci aquest petit incís, vam posar unes xifres que són importants per aquest nou estudi, aquesta anàlisi qualitativa. Aquest estudi que ens deia? Que tenim gairebé 800.000 compradors recurrents als nostres mercats. Què vol dir recurrents? Que almenys venen dos cops al mes. I això ens comporta gairebé 2 milions de consumidors. També a l'estudi anterior ens va copsar unes tendències molt clares. L'alça de la responsabilitat social comparativa. La necessitat de comunicar. Això ja ha sortit? I sortirà, i farem especial incidència en aquesta presentació. Recordeu el que ens deien aquell estudi quantitatiu que ens va ficar números, que el 41% dels compradors de mercats no saben el que fem, no reben comunicacions de totes aquelles actuacions, totes aquelles bones pràctiques que estem fent, i n'hi ha moltes de ben fetes. I el més preocupant, volem aconseguir un altre consumidor i els que no són compradors de mercats, en un 85% ens deien que no sabien què estem fent als mercats. Un altre tema que va sortir en les tres taules eren, com diríem, ho vam copsar, unes falsa seguretat en relació amb la proposta de valor dels mercats. Ho veurem. Quan ho fan, potser tenim aquesta proposta de valor, però potser no la comuniquem bé. Quins van ser els objectius d'aquest estudi? En primer lloc, què vam fer? Analitzar els insights des del... és a dir, insights, tensions i motivacions. Què volem dir amb això? Per què? Què hem analitzat? Per què algú? Quines són les raons que fa que la gent triï un establiment? A quines necessitats volem realment donar resposta? I com volem sentir-nos i què esperem trobar? Això engloba dos àmbits molt diferenciats, els emocionals i també els racionals, inclús podríem dir identitaris. I per què, com dèiem abans, per què era important aquest estudi qualitatiu un cop ja teníem totes les dades? Doncs era important perquè hem de saber per què les
persones ens visiten o no ens visiten als mercats municipals. I això per nosaltres era molt important, que ens ho digués directament la ciutadania, compradors o no compradors. I aquest estudi veureu que no té filtres. Nosaltres hem traspassat tota la informació que vam arribar aquí. Hi ha frases que igual no ens agradaran, o frases que ens agradaran molt, o coses que ja sabem que són òbvies, sobretot en aquest públic que tenim aquí, però que ens ho han dit de primera mà, perquè és superimportant que coneguem aquests motius de primera mà, aquelles raons per què els nostres clients ens compren o no ens compren. I quina metodologia hem utilitzat? Tal com us he dit, compradors i no compradors de mercats municipals, un grup d'experts, deixem-me fer un petit incís, però aquí hi ha hagut molta gent que ha treballat en aquest estudi, no m'allargaré, però sí que els voldria anomenar, com a persones expertes, la Pilar Gomà, el Manel Rodríguez, el Gerard Molins, la Mònica García, la Marta Julià, la Maribel Crespo, la Maria Ortiz, l'Àlex Goñi, i com a outsiders del sector tenim el Lluís Domènech, que era arquitecte, el Carlos Herroz, que era exdirector de màrqueting de Veritas, la Meritxell Falgueres, sommelier i influencer digital, la Lídia Núñez de l'Associació de Veïns de Sant Antoni i el Mariano Maqueda, soci fundador de Punto de Fuga, que ens van ajudar a realitzar aquest estudi. Important el tema dels outsiders. Aquests ens van aportar una visió des de fora. A vegades poder sortir, poder-nos treure el traje de mercats i que algú que no és de mercats ens digui, ens dona punts de vista, altres opinions que són molt enriquidores. I què vam fer? Vam fer uns focus groups, com veieu, per tot Catalunya, a Barcelona, Sabadell, Gavà, Tarragona, Manresa, Olot, aquests 6 focus groups en què es van triar aquests mercats perquè eren una mica representatius de les diferents realitats que tenim a Catalunya. I què ens dona aquest estudi? Com estan els mercats municipals en el context actual? No cal que ho neguem, els mercats municipals formen part de la idiosincràsia dels nostres pobles, dels nostres barris i de les nostres ciutats. Deixeu-me parar aquí un momentet, perquè a vegades, i repeteixo, aquest públic no cal explicar-ho, però sí que és important, per si algú no és del món dels mercats, que tinguem realment el pes dels mercats. El director abans ho ha dit una mica, però prefereixo, jo sempre m'agrada repetir aquestes dades. Tenim 165 mercats municipals a tot Catalunya, a 90 ciutats, que tenen aproximadament 6.300 parades, amb una superfície total de 260.000 metres quadrats, tindríem 26 camps de futbol de superfície de venda. Els mercats genereu 11.800 llocs de treball directe i 27.000 d'indirectes. És important. És un canal de distribució important, locomotora de molts barris, i no podem deixar de dir-ho. I quins valors té? La ciutadania ens reconeix uns valors: qualitat, varietat, exclusivitat, producte de temporada, producte de proximitat, producte granel. Abans la Laia, l'Helena i la directora ens han parlat de temes de sostenibilitat, uns valors que evidentment estan a l'alça. I si anem a entrar una mica en el tema ja d'aquests valors. Com estem parlant de excel·lència de producte, parlem de qualitat, parlem de confiança, parlem de recomanació i parlem de preparació. Jo quan vaig al mercat sempre li demano als paradistes: i com ho puc preparar? I sempre tenen alguna cosa per explicar-me. I també tenen un compromís social aquests mercats, no estem descobrint res nou, evidentment. Els mercats sou i sempre sereu el cor del barri, un punt de trobada que tothom reconeix que és punt de trobada. Els mercats, la gent,
Els paradistes ens coneixen pel nom. No som números com en altres formats comercials i moltes vegades inclús arribem a ser amics. Què ens passa? El mercat també és una tradició arrelada, un símbol, un símbol de quotidianitat. I que ha passat de generació en generació. Sempre quan parles, en la majoria dels casos et diuen no, si jo ja anava al mercat amb els meus pares. Fixeu-vos que en tots aquests valors hem parlat de producte, de planeta, de compromís. Sembla valors que es troben en sintonia amb les preocupacions actuals de la ciutadania i d'un consumidor que és molt més conscient. No només representen aquests valors, representem els mercats aquest valor, sinó que són valors que avui, a dia d'avui, estan més vigents que mai. I això no ho podem oblidar. Per tant, la primera gran conclusió que podem treure d'aquest treball és que, evidentment, alguns diran, Marta, quina obvietat, doncs sí, teniu raó, però nosaltres no ho podíem donar per suposat. I és que la ciutadania valora i molt els mercats municipals i tots els atributs que en són inherents. Ara bé, si no ja acabaríem aquí, però no, tenim problemes. I un és el tema de l'excés de barreres. Què passa? Els consumidors ens valoren. Ells venen al mercat, però què ens diuen? Que hi ha unes barreres. I unes barreres, unes incomunitats, que a vegades els fa que no vinguin a comprar. Perquè el tracte és proper, el producte és excel·lent, els meus diners es queden al barri, molt bé. Però després, què es troben aquests consumidors? Què ens han dit de primera mà? Que no poden aparcar, que no hi poden anar en l'horari que més els hi va bé, que no hi ha res per portar la compra, que han d'anar pagant a cada parada amb l'increment de temps que passa, que falten els preus a molts productes. Són barreres que hem de mirar i analitzar què fem. Recordeu allò que dèiem de l'apropiació del concepte? Doncs bé, moltes persones fan aquesta reflexió molt senzilla. Per què he d'anar a un mercat si hi ha establiments que amb menys esforç ja em fan sentir una persona sostenible? Recordem els valors de sostenibilitat a l'alça i també em fan sentir que tinc uns hàbits saludables. Potser aniré a buscar un canal de distribució que té tots aquests valors, que té tots aquests valors del mercat, però que, entre cometes, no té aquestes barreres d'entrada. Això ens ha de fer reflexionar i mirar-ho, perquè anem a analitzar amb més profunditat aquestes barreres d'entrada que tenim. L'estudi ens diu que són sobretot tres grans barreres, que aquestes persones consumidores en aquests focus groups ens han traslladat. Primera gran barrera, conviure amb els diferents tempos vitals de la ciutadania. És a dir, ens trobem un moment que tenim un consumidor, una part dels consumidors, que per ells la seva conciliació de temps personal és molt important, en què aquesta optimització del temps per ells és absolutament necessari i és cabdal en el seu dia a dia. La conciliació personal i laboral és un gran repte social i el mercat, ens diuen tots els consumidors i no consumidors, que no està sent capaç d'encaixar en aquest context. Estem parlant de tothom, de tot el tipus de compradors, no, però sí d'una part important de consumidors, de públic potencial, que ens demanen més agilitat. I aquests no venen als mercats encara i ens diuen que ho voldríem fer-ho perquè reconeixen aquests valors que tenen els mercats, però que no els hi fem fàcil. I ells vindran si els hi fem fàcil i poden arribar a una compra àgil i ràpida. Què ens diuen en aquesta primera gran barrera? Que si venen al mercat hi ha un sobreesforç. Què passa? Me'n vaig al mercat. On aparcaré? Quan trigaré a pagar? Quantes cues hauré de fer?
com veuré les ofertes? No me les comuniquen bé. Com calculo la meva despesa si els preus no estan visibles o no són fàcils de comparar? La ciutadania no està disposada a fer aquest sobreesforç. Ens reconeixeran els valors, però no faran el sobreesforç una gran part d'aquests compradors que no ens estan vient. Sobretot perquè hi ha altres formats que els ofereixen. Hi ha competència. El mercat es posa i s'actualitza. Segona gran barrera que ens han dit la gent que ha participat en aquests focus groups. Els mercats han quedat estancats. A vegades pot sonar molt dura aquesta paraula, però és el que ens han dit. És a dir, la marca mercat, per la gent, és percebuda com antiga, com tradicional, com estancada, però amb poca capacitat d'innovació, ens diuen. És a dir, insistim, el públic ens valora, ens aprecia, ens considera part de la nostra identitat com a poble, però ens veuen com el format dels nostres pares i mares, com un format que està més proper als atributs que demanava el consumidor d'una generació anterior. I una tercera gran barrera, comunicació. En l'estudi del 2021 vam incidir, vam parlar d'aquesta paraula, comunicació, comunicació, comunicació. Ho he dit al principi, el 41% dels nostres consumidors no saben què fem i el 85% dels potencials compradors tampoc els arriba això que estem fent. Potser fem tallers, potser fem tastos de producte, fem moltes coses, però si no ho comuniquem és com si no ho féssim. A la taula que vindrà després tindrem experiències molt interessants de gent que fa coses innovadores i coses que donen resultat i que tenen impacte. Perquè si no, què passa? Ningú posa en dubte que no fem comunicació. Sí, però tots aquests diners que estem gastant en la comunicació, si no té l'impacte que estem buscant, si no arriba a la ciutadania, és com si no féssim res. I això ja no és, ostres, és de futur. No, no, això és un problema, és un tema que tenim a sobre la taula i que hem de treballar ja, hem de millorar i hem de solucionar-ho. Què ens proposa aquest estudi? Pues dues grans línies de treball que tenen com a objectiu donar resposta a aquestes mancances actuals dels mercats. En aquest estudi, la gent que hi hem participat també ens ha fet una mica canviar el xip. El que hem vist en els focus groups és que tenim diferents perfils de consumidor. No tenim un consumidor únic, no tothom busca el mateix i el que hem de fer és respondre a les demandes d'aquests dos grans grups de consumidors i, a part, no només es tracta de modernitzar aquesta proposta de valor que tenim, sinó que hem de ser capaços d'oferir alhora diferents propostes pels diferents perfils. No val a tothom el mateix perquè no és això el que ens estan demanant la ciutadania. El mercat ha d'incorporar productes i serveis complementaris, esdevenint una marca de marques. Necessitem aquesta identitat pròpia, però clar, hem d'acollir dins d'aquesta identitat aquestes diverses formes que tenim, aquests diferents àmbits de necessitats que hem de cobrir degut a que tenim consumidors diferents. Per això, com us deia, proposem dues línies de treball. La primera, aquesta primera línia va destinada a aquest públic que busca una compra àgil, pràctica i moderna. Aquí és molt important el temps. Què volen? Aquesta gent, ojo, no vol dir que no volen viure els valors del mercat. I tant, això ja ho donen per pressuposat. Però per ells és innegociable tenir aquesta compra àgil i pràctica. Aquests els hem de abaixar, eliminar aquestes barreres d'entrada. Què volen dir aquesta gent? No volen tenir que preocupar-se si hi ha aparcament, no hi ha aparcament, si
tardaran tant per anar a fer la compra si els horaris no se'ls encaixen amb la conciliació personal. Són gent que els definim així, eh? Àgil, pràctica i moderna. Una segona línia de consumidors que són els nostres consumidors actuals. Aquesta segona línia respon a les necessitats d'aquell perfil de persones que volen una compra completa i lúdica. És a dir, aquesta línia s'adreça als qui volen viure una compra experiencial. N'hem parlat moltes vegades, la gent vol experiències, volen una compra inspiradora. Aquí hem de passar per treballar en uns mercats més atractius, idear i oferir propostes de valor que envoltin i complementin aquesta compra de producte fresc. El mercat ha de generar excuses perquè la ciutadania vingui al mercat, oferint-li una experiència d'oci més completa. Aquí el que hem de fer és que els consumidors, els compradors, entrin al mercat i que quan venen, mentre estan comprant, se'n vagin amb la sensació que al mercat hi passen coses, perquè hi passen. I això no vol dir que estigui renyit amb la línia interior. Nosaltres el que cal fer és que treballem per donar resposta a les necessitats d'uns i els altres. I està clar que ho podem fer. Ojo, i a vegades hi ha consumidors que poden actuar d'una forma o l'altra en funció d'aquella necessitat puntual que tenen aquell dia. Ja ho sé, eh? Ja n'hem parlat, però deixeu-me que tornem a incidir en el tema de la comunicació perquè és absolutament vital. Hem de comunicar el que hem fet i per això cal dissenyar una estratègia comunicativa pensada i segmentada pels diferents públics. Explicar a cadascú allò que valora. Si jo busco una compra àgil, potser no m'interessarà tant que em parlis d'experiències. Però necessito que em comuniquis allò que va a cobrir les meves necessitats. I també cal mantenir una identitat paraigua amb la qual ens sentim còmodes i que sigui coherent amb tot allò que fem. I com ho fem tot això? Com duem a terme aquestes mesures? Hem de passar per la gestió. També hem recollit en aquest estudi algunes conclusions que han expressat les persones expertes en mercats, als que hem donat les gràcies, i també els outsiders. L'estudi ens reflexa tres punts molt clars. Què ens diuen dels mercats aquestes persones, aquests outsiders? Una, que falta lideratge. Dos, una manca de formació empresarial dels paradistes i un immobilisme generalitzat. Veiem frases que ens han dit, eh? Torno a dir, eh? Des del consorci, això no vol dir que hi estem d'acord. No hem ficat filtres, potser alguna frase no ens acabarà d'agradar algú de nosaltres, o sí, però és el que ens han dit. Exemples, cada mercat va a la seva i dins de cada mercat, cada parada encara més. Això no pot ser. És un repte que ens involucra a tots, a les direccions i als paradistes. Jo en aquesta no hi estic d'acord, eh? Si no canviem les coses, el mercat està destinat a morir. No, els mercats tenen molta vida. Però bueno, hi ha gent que ens ho ha dit, que és el moment, el que dèiem, és el moment actual d'actuar i que no podem esperar. Ara és el moment. Els altres formats es posen les piles contínuament. Nosaltres també ho hem de fer perquè tenim uns valors i els hem de defensar. Quines propostes de millora ens diu l'estudi, eh? Passem a veure aquestes propostes que ens demanen les persones consumidores per cada una de les línies d'actuació, eh? Insisteixo, es tracta del que han dit les persones que han participat en aquests focus groups, compradors i no compradors de mercats. I com ho hem agrupat? Ho hem agrupat en tres grans blocs. El primer bloc, el d'operativitat, per donar resposta a la necessitat d'aquells consumidors que ens demanaven una compra més àgil. La segona, el bloc de mobilització. Cal mobilitzar públic que busqui una experiència de compra més rica. I el tercer bloc, el de comunicació.
tornem-ho a dir, vital, ho hem de fer i ho hem de comunicar. I, evidentment, tot això no ens podem oblidar d'aquest component digital, d'aquesta digitalització que tenim en el món actual. Tots anem amb telèfons intel·ligents, tots tenim accés, tots busquem coses per internet i aquí hi hem de ser. La digitalització per nosaltres ha de ser una eina que ens ajudi, no ens ha de fer por. Aquesta digitalització l'hem d'utilitzar com una eina que ens permeti aconseguir aquests objectius que perseguim. Entrem en el primer bloc. Què ens han dit, gent? Prefereixo comprar un lloc on pugui aparcar gratis i a la porta. Si tinc pressa ja no vaig al mercat, perquè sé que la gent allí hi va petar la xerrada amb el venedor. Jo no tinc temps per esperar que acabin la conversa. Per anar al mercat has de tenir temps i ganes. M'aniria molt bé que a més de producte fresc també venguessin plats preparats o cuinats per ells amb bon producte. Ja mirarem la següent taula rodona que ens explica. Són idees que van sorgir. Vale? Aquí us hem fet en les diferents taules agrupades pels tres blocs el que ens han dit. Us explico una mica la taula, vale? Perquè... Ui, perdona. Vale. Perdoneu-me. Què vol dir això? En aquesta taula del final veieu que està marcat, nosaltres teníem 6 focus groups i en verd quan va sorgir amb un, amb dos, amb tres o amb 6 focus groups. Evidentment, què hem de fer en aquesta taula? Analitzar si ens ho diuen tots. Aquesta hi hem de reflexionar, l'hem de ficar sobre la taula, segur. Però jo tampoc en eliminaria algunes que només, per exemple, potser han sortit amb un focus group o amb dos focus groups o amb tres, perquè potser d'aquí també traiem idees innovadores que potser no s'han esmentat a tots els grups, però que són interessants i que són importants. Què ens parlen? Bueno, els horaris ja veieu que és una cosa que surt bastant. El pàrquing apareix en tots els focus groups. La presència de parades que ofereixin producte ja preparat o precuinat, fem-ho. La gent no tenim temps de cuinar, pel que sembla, jo la primera. Servei de guarderia, de lleures pels infants, sabeu que si algú va, això ens ho deia l'estudi de l'any anterior, del 2021, si algú va al mercat, són les famílies amb fills, perquè es preocupen de donar als seus fills una alimentació saludable, i al mercat això és referent. Què més ens diuen? Carrets. Ens demanen que hi hagin carrets de compra, que hi hagin packs o lots de producte, que posem bancs al llarg del mercat. Bueno, doncs potser això no és tan difícil. Aquí l'Ajuntament igual li podem demanar que hi hagi aquests bancs. O no, a vegades no hi ha espai, però a vegades sí. Què més ens demanen? En tots els focus groups hi ha una cosa que va sortir. Assegurar que tots els productes estan etiquetats amb el preu. Això és molt important per la gent que va al mercat i sobretot és molt important per la gent que no és un comprador habitual de mercat. Perquè jo si vaig al mercat sempre ja sé més o menys a quin preu està venent el meu xarcuter, el meu peixater, la parada on venc la fruita. Però potser si no hi vaig mai, a mi m'interessa això. Això, evidentment, la normativa ens diu que ho hem de posar. I és bo que ho posem. Si volem arribar a més gent, ho hem de fer-ho. I ja passant en el bloc de mobilització, és a dir, com atraiem a més gent? Frases que ens diuen, a mi si cada dia m'oferessin una cosa diferent hi aniria més sovint, crec. Potser és que ja els hi oferim i no els hi comuniquem, però bueno, deixem-ho aquí. Si el mercat oferís descomptes, ofertes, packs, etc., ja no tindríem la sensació de comprar a un lloc car. Aquesta sensació, tinguem en compte, recordeu l'estudi interior que ens deia, que a vegades ens posicionen com un establiment, un canal de distribució car. O quan entres al mercat, si la meitat de les parades estan tancades i l'altra meitat buides, la veritat és que fa molta llàstima i no t'entren gaire ganes de tornar-hi. Sí, tenim alguns mercats amb parades tancades. No cal dir-ho. Què ens van dir els focus groups
en aquest bloc de mobilització. Mireu el que està en 6, que va sortir tot, a tot arreu, eh? Van concloure el paper fonamental de la restauració en els nostres mercats. Però també van sorgir altres temes per atreure nous perfils de consumidors. Zones lúdiques per nens, punts de recollida de piles, punts de recollida d'oli, la taula de davant, la presentació de l'estudi. El client és sostenible i vol sentir-se sostenible. Cada cop aquests valors estan en alça i ho hem de tenir en compte. Què més ens diuen aquest bloc de mobilització per atreure el públic? Pues, que fem tastets, que fem tallers, que fem degustacions, que fem xerrades, que fem activitats culturals, activitats per infants. Recordem el que dèiem abans de la importància de les famílies amb nens, el que bé ens valoren. Què més ens demanen? Pues sortejos, obsequis, preus rebaixats per lluitar contra el malbaratament d'aliments, ofertes setmanals. Ens demanen moltes coses. També ens demanen targetes de punts, avantatges pels clients habituals. És a dir, tenim un munt de propostes i algunes potser són fàcils d'aplicar. Algunes hi hem de fer reflexió, de dir, ostres, per què no ho hem fet fins ara? A vegades és veritat que el dia a dia se'ns menja a tots el temps, però cal que hi pensem. Això, a la taula següent, em repeteixo, ho veureu, són gent, són paradistes de mercats, són gestors de mercats, que han fet això, que han pensat, han innovat, ho han aplicat i els hi està funcionant bé. I ja en el bloc de la comunicació, què ens ha dit la gent? Avui en dia la gent busquem molt menjar preparat, però tampoc volem qualsevol marranada. Bueno, ja us ho hem dit, ho hem traslladat literalment. És una llàstima que el mercat no exploti suficientment aquesta necessitat. Important, em costa ubicar-me al mercat. No sé mai quin recorregut seguir per anar a les parades que m'interessa. Jo que sóc nou o sóc nova en aquest mercat, ostres, em perdo. Fem-ho fàcil. Aquí també, a mi em falta entrar al mercat i veure ràpidament informació sobre quin és el producte del dia de les diferents parades o aquells que tinguin oferta, les ofertes, els packs, les promocions. Recordeu que ens deien que era molt important. Jo he sentit a dir moltes vegades que comprar al mercat és car, però en realitat és que no ens expliquen, no ens comuniquen els valors que té aquest mercat. En aquest bloc, què ens han dit? I algunes propostes que potser són fàcils, com dèiem, d'aplicar. Pues que hi hagi informació sobre els serveis que ofereix el mercat. Aquí va sorgir en tots els focus groups. Tothom ens va dir, jo no sé quins serveis dona el mercat. Potser tinc lliurament a domicili, però no ho sé. Recordem, el 41% no ho sabia, gairebé un de cada dos. Altres propostes, agendes d'activitats, QRs amb informació del mercat, un plànol. Bueno, doncs potser ficar aquí el QR tal com entro al mercat, que hi hagi el plànol actualitzat, que hi hagi aquella informació que pot ser rellevant per aquell moment, per la gent, ens pot donar aquest valor afegit. Què més ens demanen? Enviar newsletters. També és fàcil d'implementar. Atenció, sobretot, què ens van dir els focus groups? Que per arribar al públic més jove ens cal utilitzar les xarxes socials, sobretot Instagram. Recordeu, la mitjana d'edat del comprador, de la compradora de mercat, i dic compradora perquè amb un 51% som dones, és 52 anys. I la mitjana d'edat de Catalunya són 43. Què més ens diuen? Altres coses que ens destacava. Comunicar la qualitat del producte. Ningú ens nega que als mercats teniu un producte de qualitat, però a vegades no ho comuniquem, això no ho sabem. Perdoneu-me, no ens malentenguem. Això no vol dir que tu quan ja estàs comprant i el venedor, la venedora que t'està venent aquell producte, evidentment que t'ho explica. Però si jo no sóc compradora, si jo passo, jo ho he de poder veure. Hi ha d'haver algun lloc que potser jo, sense demanar, m'ho expliqueu.
Un exemple molt clar, si tenim productes de proximitat, ho hem de ficar. La gent ha de saber que és de proximitat, que és d'aquí al costat de Tarragona, o que és de, o que és del costat, o que és català, o el que sigui. No, no sabem, eh? Em repeteixo moltes vegades amb lo de la comunicació, però és vital. Cal que expliquem allò que ens diferencia i ens dona valor. Perquè, perdoneu, hi ha altres formats que se'ns estan apropiant d'aquests valors que tenim als mercats i se l'estan fent seu, eh? No diuen, ai, bueno, això és un valor del mercat, per tant, li reconec el mercat. No, no, no. Això funciona, el consumidor d'avui en dia està demanant aquests valors, per tant, me'ls apropiaré, perquè això em reforça el meu canal. Ja per acabar, només espero que aquesta presentació hagi estat del vostre interès. Diuen que el client sempre té la raó. No sé si és veritat, eh? Però el que sí que és vital és escoltar-lo. Hem de prendre decisions a partir del que ens diu. I aquest estudi ens ha permès escoltar-lo, saber de primera mà el que pensava els compradors, els no compradors. Escoltar és vital, i més en un format de proximitat com el nostre. Crec que aquestes propostes d'actuació que aquest estudi presenta les hem d'analitzar. Del dret i del revés, ens les hem de mirar i no, potser no totes seran aplicables a tots els 165 mercats, però pensem en el nostre mercat, pensem com podem tirar-ho endavant i com podem respondre a aquestes necessitats d'aquesta persona, d'aquesta ciutadania que ha canviat, que ja no és la de fa 10 anys, ni la de 20 anys, ni la de l'any passat. A més, ens hem d'adaptar-ho i en aquests dos perfils, recordeu, l'àgil i el que busca una compra més lúdica. Aquí el que us hem fet, perquè tampoc us volíem aquí atabalar gaire, és fer un resum d'aquest estudi. L'estudi és molt més complet, és una presentació sintètica. Si algú de vosaltres el vol, ens envieu un mail al nostre mail de mercats, elsmercats@gencat.cat, i us farem arribar l'estudi complet. Allà trobareu informació ampliada, incloses, per exemple, les 5 claus per una proposta de valor i tota aquesta informació que aquí, de forma resumida, de forma concisa, he intentat explicar-vos, però que crec que és molt interessant i que us pot ajudar. Ja no em vull allargar més, només tornar a donar les gràcies a tota la gent que ha participat en aquest estudi, a la gent de Punto de Fuga que ens ha ajudat, a la Sílvia que se l'ha entomat i que ha treballat tant perquè això tiri endavant, i per la meva part, res més. Moltes gràcies.